My friend fell on his right friend. Yeah! Doncs ens trobem en Pere Alme, el director de la Fundació Palau de Caldes d'Estrac, i amb ell parlarem avui, òbviament, de la Fundació Palau, parlarem de cultura i d'economia també. Pere, bona nit. Bona nit. Benvingut al Persona Zefa. Moltes EFA. gràcies per haver-me convidat. Encantats. Primer de tot, resumidament, què és la Fundació Palau? Mira, la Fundació Palau és una institució que es va crear ara fa 10 anys pel seu fundador, per Josep Palau i Fabra, que és segurament un dels intel·lectuals més interessants de la cultura catalana del segle XX, i es va ubicar a Caldes d'Estrac perquè hi va haver com una espècie de confluència d'astres entre l'Ajuntament, la Diputació i la voluntat d'establir un lloc on ensenyar i exhibir la seva col·lecció d'art i a partir d'aquí desenvolupar el llegat una mica de la seva obra. I els objectius que, que es desenvolupen a aquest territori, al voltant de Caldes? Sí, a veure, els objectius de la Fundació Palau és un centre d'art amb totes les seves conseqüències, molt centrat en els àmbits que representen la figura del Palau i Fabra, en la seva vessant com a poeta, com a dramaturg, com a assagista, com a crític d'art, com a activista cultural, també tota la seva dimensió de ser un dels experts més rellevants en l'obra de Picasso, però també eh, estem desenvolupant nous projectes, exposicions temporals, el Festival de, de Poesia, tot tipus de conferències i el que fa un centre d'art. Actualment. Un centre d'art molt actiu, eh? D'això es sens tracta, dubte. sí. Parlàvem d'aquesta cultura i d'economia. Mm -hmm. Quin és el rol que es desenvolupa la cultura en aquesta nova economia que estem vivint avui? Home, jo crec que la cultura és segurament un dels àmbits que ens pot fer sortir del forat en el qual hem estat instal·lats durant tot aquest temps. La cultura, sobretot, és crear imaginaris, desenvolupar nous relats fomentar la creativitat i a partir del contrast de formar-nos, de, de, de sorprendre'ns amb el que és tots els aspectes doncs, de, de la creació, des de l'art, des de la poesia, des de la literatura, però també des del cinema, la música, tots els aspectes audiovisuals. I la cultura, sobretot, eh, pot ser un gran motor eh, de promoció econòmica. Jo sempre, quan em parlen de la Fundació Palau, en l'entorn en el qual estem a Caldes Estrac, aquí en el Maresme, jo utilitzo els referents de, de les institucions culturals que hi ha a França. A França ha piut construir molt bé un imaginari cultural i també tota una sèrie d'institucions que ajuden al desenvolupament econòmic. Per exemple, hi ha un museu petit, que és el de Saret, que és el un museu preciós que us recomano, que és un museu d'art modern, en el qual tot el territori conflueix vers aquell museu, tot el poble està dedicat a aquell museu, i això promou, dona una, un valor afegit en l'aspecte turístic, en l'aspecte econòmic, i eh, sobretot crea també una, una identitat. La Fundació Palau vol contribuir, eh, des del lloc on estem, des de Caldes d'Estrac, a crear aquest eh, relat cultural que creiem que encara està per desenvolupar en tota l'àrea del Maresme. I amb això tenim molt a fer, molt a fer i sobretot d'aprendre també, no? perquè eh, hi ha una sèrie d'aspectes de, de l'àmbit del Maresme que actualment estan doncs, per ser descoberts i un d'ells és l'art contemporani que representem nosaltres com a institució. I és viable viure de tot això, de tota aquesta cultura avui en dia? Es pot viure de la cultura, Pere? Home, si ho fem bé, si ho fem bé, i tant que sí. I a part, doncs, eh, donant aquest valor afegit al país. Pensa que som eh, un, un espai, una cultura que des dels darrers eh, 150 anys els aspectes culturals han sigut fonamentals per per fer configurar aquesta identitat nostra. Eh, figures com el mateix Picasso, com Miró, com Dalí, en l'àmbit de la pintura, han ajudat a crear aquest imaginari nostre no? i han sigut un, un, un motor d'atracció també turística i, per tant, econòmica evident un dels espais més visitats doncs, de, de Catalunya és eh, la Fundació Dalí o el Museu Picasso de Barcelona o la Fundació Miró a Montjuïc. Eh, per tant, hi ja atrauen milers i milions de persones, totes, totes elles, aquestes institucions. Si ens fixem només en els aspectes doncs, de eh, la cultura més de platja, del sol, del bon temps, que està molt bé, però no ho complementem amb, amb, amb tota la dimensió de la cultura i tots aquells aspectes que ens fan forts, doncs estaríem oblidant un aspecte doncs, molt eh, primordial del que és la nostra identitat. Sens dubte. L'economia ha canviat i com ha fet que canvi la cultura? L'economia ha canviat i la cultura està canviant, tot està canviant, segurament. Ara estem en un moment de redefinició, de canvi i transformació i d'elaboració d'uns nous paradigmes. Precisament, ara tenim una exposició a la Fundació Palau que us convido tots a visitar, que es diu Jo em revelo, nosaltres existim, on parlem bastant d'això. Hem volgut contactar amb una sèrie de moviments i col·lectius eh, socials que estan treballant en la definició de, de noves alternatives i volíem explicar-ho des, des de la vessant d'una exposició. I, per exemple, tenim gent eh, d'una cooperativa de crèdit que fan sí. doncs, serveis financers des de una banca ètica, tenim eh, gent com els de Som Energia, una cooperativa que proposa altres fórmules de distribució energètica, tenim gent que repensa eh, doncs com ha de ser l'arquitectura i l'urbanisme del futur i tot això ho relliguem també en aquesta exposició amb eh, el moment de les col·lectivitzacions de les indústries i serveis. Ara estem refent els nous paradigmes a tots nivells polítics, culturals, econòmics i socials. I en l'àmbit cultural, eh, la transmissió de la cultura, evidentment, hi ha tota una sèrie de nous formats que també doncs, eh, no s'havien produït el, fa 50 anys i que ara estan eh, emergint a través doncs, de eh, múltiples canals. Per tant, la cultura i l'art reflecteixen el moment actual de crisi econòmica i social que, que s'està vivint. No? És una finestra més. I tant. Jo crec que l'art i la cultura sempre ha aixecat acte de cada moment històric. Eh, a través de l'art, a través de la cultura, hi ha la possibilitat de crear aquests nous imaginaris. No? Deia aquest pensador, el filòsof Adorno, que l'art és l'únic espai que ens queda de llibertat. Mm. I precisament doncs, a través de l'art tenim la capacitat simbòlica de reflectir doncs, aquest, moment, aquest moment de canvi. I amb això nosaltres hi volem contribuir, sent sensibles en aquest entorn que es repensa, perquè els moments de crisi, sobretot, són moments de canvi, però han de ser un canvi a millor, no a pitjor. Llavors, les institucions culturals tenim un rol fonamental de pensar i vetllar per aquest interès general, també, i ser sensibles a això, en aquest entorn en ple procés de transformació. I tot aquest entorn, el tema del 21% de l'IVA, la manca d'inversions, com afecta la cultura i de quina manera se n'en surt la cultura de tota aquesta crisi, vaja? Home, evidentment se'n ressent, sobretot tenint en compte que aquest, tot aquest àmbit cultural forma part com deia abans, de, de, del que és la nostra identitat i aquesta voluntat de, de, de construir-nos i explicar-nos en el món. Si eh, no posem les bases i els instruments perquè tot aquest potencial es desenvolupi, bé, en podem quedar afectats. Ara hi ha hagut aquesta prova de una sèrie de cinemes doncs, en el nostre país que han, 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 durant una sèrie de dies han ofert doncs, les entrades a un preu molt més econòmic i la gent s'hi doncs, ha aproximat. Si a sobre hi afegim un IVA del 21%, com en cap altre país, pràcticament, doncs estem dificultant aquesta connexió, aquesta interacció amb el públic i amb els visitants que en aquests moments difícils doncs, ja ho tenen prou complicat per accedir a, a, a molts àmbits de la cultura. Parlem de traves econòmiques, de manques d'inversió... Tot això genera una crisi també d'idees o no té res a veure? Les idees hi són i el talent hi és. Home, jo crec que en, en moments complicats i complexos com els que estem vivint eh, s'aguditza la creativitat. Eh, no dic que uh, sigui positiu, però sí que és cert que ara estan sortint moltíssimes idees uh -huh. i en un moment en què uh, per arribar a algun lloc has de superar molts obstacles, doncs l'enginy doncs, per, uh, per arribar-hi uh, està sent doncs, molt, molt intens i molt important. Socialment, culturalment, col·lectivament estem fent grans esforços. El que hem de fer és, entre tots, consolidar les bases perquè eh, ens en puguem sortir i ens en puguem sortir millor. Fantàstic. Ja per acabar, quin seria el factor F d'en Pere Almeda, el director de la Fundació Palau? Un ingredient que ens faci forts i que, que ens pugui fer tirar endavant, vaja. Home, segurament el de perdre la por. Eh, la valentia. Hem, hem de tenir molt coratge, hem de ser valents, ens hem d'animar els uns als altres, perquè sovint eh, hi ha el perill de sucumbir a un cert pessimisme o un cert escepticisme de no hi ha res a fer. Doncs eh, no, al revés. Jo crec que quan ens hi posem com a país, com a societat, com a col·lectiu, com a individus, tenim la capacitat de superar-nos, d'arribar més enllà i de fer les coses millor del que s'ha fet en els darrers anys. I aquest afany de millores el que ens farà fer, doncs, coses molt interessants en el futur. Per tant, valentia, coratge, no tinguem por, afrontem els reptes perquè estan allà i precisament perquè és una oportunitat de millorar, cal intentar-ho. Fantàstic. Doncs amb aquesta valentia i aquest coratge et diem moltíssimes gràcies, bona nit, Pere, i fins molt aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.